El vent que llisca i gamega, l'aigua que brinca i el núvol negre, el soroll sobre de la teulada, quan hi golpeja l'aigua gravada. Llum de llampec que trenca el cel com si volgués trobar l'anel sobre la terra. Es vol clavar com un clotell per penetrar. El tro que crida amb gran remor i tot tremola sota de por, quan es patega la veu potent de tots els núvols i el foc ardent. Que el cel emplena de resplendor de monstres negres amb les trompetes sonant ben fort per les esclatetges de l'univers creant el vers, que atemoreix tots els humans quan la natura pica de mans i els déus del cel van soment endegants trets de tort i a dret, i les riuades amunt i avall arrossegant cap a la vall tot el que troben al seu camí per emportar fins a la mar. És la tempesta, és l'huracà, és el diluvi i la ventada, el foc del llamp i el tro que lladra, és la natura sense mesura.